A la 53a edició de la Fira del Llibre ha arribat el moment de parlar de literatura infantil i ho fem amb Josep Antoni Fluixà, que ens presenta Peter Pan i la desaparició del foc, que ha sigut publicada per Edicions Propera. Josep Antoni, benvingut un any més. Moltes Peter gràcies. Pan i la desaparició del foc. Això sona un poc a Prometeu, que furta, furta el foc i després mira la que arma. I apareix, evidentment, i apareix. Prometeu. I molts altres personatges mitològics i personatges de la vida real. Ja està tot barrejat, i fins i tot apareix la crisi tan anomenada dels anys estos, amb personatges com els banquers, no? Els polítics i pirates. Tot això en un llibre infantil. Com se te va acudir la història de posar tots aquests personatges en Peter Pan i iniciar desaparició? La història naix a partir d'un repte, d'una col·laboració de les moltes que faig al llarg de l'any amb una falla del CIR, la falla Plaça Malva, que elabora un llibre que ha sigut moltes vegades premiat, amb el primer, el segon premi i tal, i el llibre este recull, com quasi tots els llibres de falla, recull sempre articles de molta gent, però sempre hi ha un fil conductor, una història. I per un pacte que no està escrit, la història està, uns anys l'ha escrita Enric Lluch i uns altres l'he escrita jo. I aquell any que em tocava escriure-la a mi, el repte va ser molt gran, perquè per una banda la falla gran anava sobre els pirates, el món dels pirates, en tots els sentits, actuals, i la falla infantil anava sobre Peter Pan. I per una altra banda hi havia un fotògraf que volia que se parlara de totes de la importància del foc i que pensaren què podria passar si el foc desapareguera, no? Evidentment, la primera cosa que té al cap és que les falles no es podrien cremar, no? I amb tot això em van dir, fes una història. Evidentment, jo estava molt limitat per uns espais del llibre, i quan després de anys vas veure que això podia esdevenir un llibre de literatura infantil i juvenil, i aquest estiu mateix el vaig allargar de 6 capítols inicials a 9, i ahir està el personatge. Per una altra banda, em fa goig que fer referència a Peter Pan, tot i que no és el personatge principal, és un dels personatges protagonistes, però lògicament també hi ha una xiqueta, no? I fins i tot un mestre que s'assembla molt a mi mateix, no? Sempre hi ha un punt autobiogràfic. I d'alguna manera el llibre parla de moltes coses, no? Això, què trobem? Què valors trobem en aquest llibre? De què has volgut parlar? Jo, abans hem parlat elements, sí, però ara en principi, quan t'escric per a xiquets, primera, li posa a nivell estilístic el mateix nivell o el mateix esforç a nivell personal com quan t'escric un poema o quan fas un sonet. Això és un gènere i, per tant, has d'utilitzar les armes del gènere de la literatura infantil. Això no vol dir que... a mi no m'agrada mai rebaixar-me molt com si escrivir una literatura facilona, no? Escric una literatura amb les frases el millor possible construïdes, i per una altra banda temes que a mi m'importen. És veritat que partís d'una temàtica que m'ofereix un repte, una associació per a fer, però jo la porto al meu costat, no? al meu món, i intento reflectir tot allò que en la nostra societat existeix. Per exemple, el món de les falles està present, però no és el 100% de les falles. De fet, els lectors infantils que se l'han llegit, allò que han destacat és que els ha sorprès tot el que ve després, tot i les referències del món mitològic. Per exemple, jo, a Zeus, el castiga no poder entrar en la Terra, perquè ara els que manen ací, els déus que no deixen entrar als antics déus de la Terra, són els déus monoteistes, no? I allí està pobret que en el seu Olim, que no pinta res, i de sobte veu passar un vaixell pirata que ve del món de la fantasia i diu, ui, amb aquest me puc introduir en la Terra, no? Imagineu-se què podria fer Zeus en el món actual. Però és que aquí té el foc, té la llum i té la saviesa. Encara continua enfadat amb Prometeu,
que per cert jo faig que Prometeu realitat viu, i viu així a València, i viu amagat, i apareix, no vaig a dir a on, però hi apareix. En la... O sigui, perquè no l'encadenen. Perquè no l'encadenen, home, està així amagat, i per lo menos Zeus, entre que no pot veure què passa així, perquè si Zeus poguera, ens poguera mirar des d'allà, descobriria que, evidentment, Prometeu està a València, jo de ser un pirotècnic, no? Però de moment no pot, els altres déus no el deixen que mani actualment, ja n'hi ha prou rebombori en totes... Veus, el tema de les religions també apareix, però tot d'una manera divertida, que un lector, diríem, més espavilat pot trobar algunes coses. A mi m'agrada molt jugar, inclús quan dono classe amb els xiquets, amb la ironia, no? I jo em dono compte que determinada frase, dita així a solta, n'hi ha xiquets que la capten i n'hi ha xiquets que no. Va? Tampoc n'hi ha que explicar-li el que no ho entén. Vull dir, si ho pregunten, bé, però si no... Però és un punt de partida per a raonar. Jo sempre m'agrada alguna... I en el llibre infantil jo crec que té això. De tal manera que pense que un lector adult, qualsevol, si té ganes de llegir, que no li caiga de la mà, no? De fet, en la versió anterior, com que havia tingut que acabar el llibre fàcilment, diríem, la batalla o la resolució del conflicte era excessivament facilona, no? Clar, això a l'hora de traslladar el llibre, no el llibre de falla, sinó he tingut que esforçar-me el cap per a donar una, diríem, una solució guanyada, o sigui, que costa, no? No pot ser guanyar un premi uno així sense mereixer-ho, no? Encara que per desgràcia se'n donen, també. Se'n donen. De tota manera, el deixem així, Peter Pan i la desaparició del foc. Este és el resultat, i aquest resultat de tot aquest procés que s'ha costat i de totes aquestes idees. Peter Pan i la desaparició del foc, Josep Antoni Fluixà, publicat per Edicions Bromera dins de la seva col·lecció El Miquel Galàctic. Moltíssimes gràcies per haver compartit aquests minuts de fira i aquests minuts de televisió així amb nosaltres, i llarga vida a Peter Pan i la desaparició del foc. Moltíssimes gràcies a vosaltres per fer-nos cas.